Avui Cronobasque està a Sant Vicent del Raspeig, on el seu club, el Club Sant Vicent i la Federació Valenciana de Tir d'Arc, es ha convidat per a que Pere Llompart, jugador del Meridiano, aprenga a llançar com tot un Robin Hood. Pere, avui tens una dura faena. Sí, no veurem si ho aprenc, que ho faig bé i almenys a disfrutar un poc. Pere, ell és Lluís Martín, delegat de la Federació Valenciana de Tir d'Arc, y será muy el tu mestre. Vamos a enseñarlo un poquito, lo más básico. Como no ha tirado nunca con tiro con arco, pues vamos a enseñar las nociones fundamentales. La colocación de los dedos es uno por encima y dos por debajo, siempre sin tocar la flecha, ¿eh? Los abrimos un poquito, los dos dedos, ahí estoy, así, perfecto. Bien, la postura de la mano, ya sabes, esta es, estiramos, subimos y entramos directamente hasta la parte por debajo de la mandíbula y lo que nos hace de stop es la cuerda. La cuerda te va a dar en la nariz, te va a decir quieto, hasta ahí, no más. Pere, el vemos ya en el traje de feina. ¿Qué os parece de momento la lliçó que te dona Lluís? Bé, una experiència molt xula. Hi ha moltes coses a aprendre, a veure què tal se m'adona. No pareix una cosa fàcil. Has demostrat al Cronobàsquet que pot ser el Robin Hood del Meridiano, no? Sobretot perquè l'equip, joves grans com Real Madrid, Unicaja i Caja Laboral, poden donar lloc a l'afició del Meridiano, no? Bé, si és per això, sí. La veritat és que per ara els grans han patit amb nosaltres i bé, esperem que també siguem capaços de fer patir els petits. Però bueno, en aquest cas, això és mèrit més del professor que meu. Eres mallorquí i la pròxima jornada juga un equip de les Illes Balears, que és el Menorca. Sabem que estàs casat amb una xica d'Alacant. Com és barreja, no?, aquests sentiments. Balears, alacantins? Bé, el meu sentiment és tan clar. Vull guanyar davant de tot i esperem aconseguir-ho. Serà un partit complicat per nosaltres i bé, espero sortir content de les Illes. Espero que t'hagi agradat l'experiència i que al final la punteria de tal manera que servisca per al bàsquet. Bé, la veritat és que se m'ha donat millor del que esperava i espero que sigui un motiu de que les coses vagin a sortir molt bé a Menorca, que és un partit molt important. Moltes gràcies per atendre el Cronobàsquet i molta sort. Gràcies a vosaltres.